Sí, jo la primera vegada que vaig conèixer el Pati va ser perquè amb l'Observatori d'ESC vam organitzar una xerrada amb el David Harvey sobre dret a la ciutat. A nivell de temes més territorials va ser des de quan estàvem a Madalenes, que vam participar amb el Llimonades, amb el Festival Llimonades, i de fet aquí comença una mica la relació amb el Pati Llimona, i ara ja com a regidora del districte, no? O sigui, crec que el Pati té bastantes coses positives. Una d'elles és el fet d'estar mig amagat, no? Això que comentàvem abans, de que tothom diu que quan ve el Pati es perd. Jo crec que això és una cosa positiva, perquè al final una de les coses boniques que té el gòtic és que té com tresors amagats, i aquests tresors en general tenen vida, que és el que té el Pati. Aquesta potencialitat, no?, de fer també de centre cívic de ciutat, que també crec que és el que hem de poder insertar més a nivell territorial. Dels equipaments municipals, el que hem de fer és, per una banda, treballar per la cohesió social, no només a nivell de les diferents entitats que es mouen, sinó també detectar que hi ha gent que pot començar a moure's o a generar més comunitat. Bueno, és evident que quan diem dimensió de ciutat, les coses de dimensió de ciutat han de passar en algun lloc, perquè al final, no?, tenen una ubicació física o temporal en algun lloc, i en aquest sentit del Pati jo crec que aquesta referència no l'ha de perdre. I per tant, si hi ha propostes d'entitats que potser no van exactament en la nostra línia de treball, però que estan manifestant una inquietud i una voluntat de construir plegats una identitat de barri o això, treballar comunitàriament, doncs hem de ser capaços d'integrar aquestes demandes, però també hem de poder ser proactius en base a aquella realitat amb la que nosaltres estem treballant a nivell territorial i que detectem que s'ha de poder aprofundir.